La Unió de Llauradors denuncia que fins avui molts dels supermercats de la Comunitat Valenciana tenen els seus lineals replets de taronges procedents de Sud-àfrica quan ací ja es disposa d'oferta per subministrar als mercats. La presència massiva de taronges sud-africanes coincideix, a més, en el temps amb la suspensió de les exportacions procedents del país d'Àfrica del Sud a la Unió Europea com a conseqüència de la detecció de plagues en els seus enviaments. En aquest sentit, els empresaris citrícoles de Sud-àfrica han acordat paralitzar les seues exportacions a la Unió Europea després de trobar la presència de la malaltia de la manxa negra. El responsable del sector de cítrics de la Unió, Carles Peris, ha considerat que és una falta d'ètica que les grans superfícies i supermercats estiguen plens de taronges de Sud-àfrica quan estan suspeses les exportacions. En aquest sentit, la Unió ha volgut posar en manifest el fonament de les denúncies realitzades en reiterades ocasions per els riscos de les exportacions sud-africanes, tot per les nombroses malalties nocives per als cítrics que té declarades i la presència de les quals ací no està detectada de moment. Peris també ha indicat que és una evidència que algunes grans superfícies o supermercats amb important presència en el nostre territori siguen alienes a una possible entrada de plaga o malaltia que poguera infestar al col·lectiu citrícola de la Comunitat Valenciana.